L'Anna torna a entrar a l'edifici Balmes de la Universitat Pompeu Fabra 25 anys després de trepitjar-la per primera vegada. Forma part de la primera generació d'alumnes de la UPF en un primer curs amb poc més de 300 estudiants i dues llicenciatures. Jo sempre presumeixo, no, de ser de la primera promoció de la Pompeu. Tots érem nous, no? Els professors, la universitat, els alumnes. Llavors a mi era molt engrescador, de gent molt il·lusionada, que volia treballar bé, que es volia donar una formació bona, els alumnes també engrescats en el projecte. El pla d'estudis en aquell moment també era una mica diferent. Fèiem classes matins i tardes, avaluació continuada, teníem moltes pràctiques, molts exercicis pràctics per fer. L'any 1994 es van graduar els primers alumnes i tan sols dos anys després la universitat començava la primera gran expansió amb el campus de la Ciutadella. A partir de l'any 2000, la UPF va investir els seus primers doctors honoris causa, títol que han rebut personalitats com el director de cinema Woody Allen, la presidenta de Xile, Michelle Bachelet, o el cantautor Joan Manuel Serrat. Però encara havien d'arribar més ampliacions amb la participació de la universitat en la creació del Parc de Recerca Biomèdica i l'any 2009 amb els nous Campus Mar i Campus Poblenou, el 22 arroba. Actualment, la comunitat educativa és de 36.000 graduats i més de 300 professors permanents. La Universitat Pompeu Fabra és coneguda arreu del món. La Universitat Pompeu Fabra, per exemple, és la cinquena universitat en creixement en el rànquing Times Higher Education, és a dir, la universitat, la cinquena del món que més ha progressat en els últims 5 anys en aquest rànquing. És la dotzena absoluta del món d'universitats joves de menys de 50 anys. Amb la taxa de rendiment més elevada de l'Estat, els nous reptes de la Universitat Pompeu Fabra inclouen atraure més estudiants estrangers i promoure un sistema singular de docència amb una formació per matèries.